i tenim per tot arreu. Abans m'ho preguntava a qualsevol de... Fem una ullada al DNA. Aquest és el nom de la xerrada que va realitzar la doctora en Biologia i filla de Vandellòs, Anna Barceló, a l'Auditori del Poble el passat divendres 28 de juny. La ponent va fer 5 cèntims als veïns assistents de la seva feina com a directora del Servei de Genòmica i Bioinformàtica de la Universitat Autònoma de Barcelona, concretament de la seqüenciació del DNA, més conegut popularment com a ADN. Aquest DNA és químicament igual en tots els organismes, i per tant la tècnica que hem d'utilitzar per seqüenciar-los la mateixa i ens pot donar moltíssima informació de malalties genètiques, de veure com evolucionen les poblacions, per estudiar, per exemple, els casos que la gent coneixerà de la policia, el CSI. La xerrada s'emmarca dintre el cicle de conferències que organitza el Centre Cultural, Esportiu i Recreatiu de Vandellòs amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi. Sota el títol, els fills de Vandellòs ens apropen a la universitat. Les malalties que vaig treballar...